va bé que comencem amb el... És una casualitat, però va bé que comencem amb el tema de bloc històric, perquè és un concepte que s'interrelaciona amb molts dels altres conceptes. Pràcticament seria un dels resums. I és una de les principals, a la meva forma de veure, és una de les principals aportacions de Gramsci al desenvolupament del marxisme i de lluita contra el marxisme economicista i positivista i evolucionista de la Segona Internacional, que també va ser heretat per altres tradicions posteriors, no? Perquè les tradicions pesen i així, no? Hem de tenir en compte que l'aparell conceptual de Gramsci és un aparell en permanent construcció. Si no hagués mort i hagués pogut publicar alguns dels llibres que s'adivinen en els quaderns, perquè són notes prèvies molt serioses sobre tots els temes, no? Si hagués sigut així, doncs probablement tindríem els conceptes una mica més ja tancats, més sistematitzats. Com que són uns quaderns de presó, eren quaderns amb notes i tal, en fi, amb moltes dificultats, no entrarem ara a les dificultats, doncs, en fi, això fa que a vegades sigui complicat. Algú ha parlat dels quaderns com un laberint de paper. Això és una dificultat per la gent que vol adentrar-se en Gramsci més enllà de la cita aquella permanentment falsificada dels monstres i no sé què, o el que sigui, no? Vull dir, però, en fi, després també hi ha un problema que és el llenguatge. Ell usa un llenguatge propi que tenia a veure amb la censura, però també tenia a veure amb que Gramsci hereta molt no només de Marx i de Lenin, sinó que també hereta de Hegel. Llavors hi trobem a vegades conceptes una mica d'usos de mastegar que provenen de Hegel, no? Gramsci és un autor, és un marxista antieconomicista. I el seu debat als quaderns és permanent amb la introducció a la crítica de l'economia política de 1859 de Marx. Amb el prefaci, que era com una espècie de bíblia pels militants obrers, no? És un prefaci de 4 planes, en el que Marx resumeix la seva visió del món el 1859. Marx va evolucionar, també. O sigui, Marx no es va quedar aturat aquí. El Capital el troba al 67 i prop entre els 70 i els 80, en fi, comença a estudiar societats primitives, les comunitats, etc. Vull dir, o sigui, hi ha una evolució en el pensament de Marx. També el pensament de Marx és un pensament en construcció. O sigui, no pots agafar un text i dir aquest Marx va dir això i ja està, perquè potser Marx després va matisar això a partir d'un treball científic i de desenvolupament. I el paràgraf principal que ha trencat la closca i que ha induït a posicionaments economicistes per part de la Segona Internacional i d'altres internacionals és el que comença quan el Marx resumeix la seva visió, que diuen el resultat que em va donar el seu estudi i que una vegada assolit servir de guia als meus estudis es pot formular breument així. En la producció social de llur vida, els homes entren en relacions determinades i necessàries independents de la voluntat. Unes relacions de producció que es corresponen a un nivell determinat de desenvolupament de les forces materials productives. La globalitat d'aquestes relacions de producció constitueix l'estructura econòmica de la societat, la base real, damunt la qual s'alça una aquí hi ha la metàfora que ha torturat tant els marxistes, que ens ha torturat tant els marxistes, damunt la qual s'alça la superestructura jurídica i política i les formes determinades de consciència socials que s'hi corresponen. El sistema de producció de la vida material condiciona en general, fixeu-vos la prudència de Marx, en general, el procés de vida social, polític i intel·lectual.
no és la consciència de les persones la que en determina l'ésser, sinó que és inversament l'ésser social qui determina la consciència. Els economicistes diuen l'economia determina la consciència. Ell està parlant de l'ésser social. L'ésser social és una cosa més complexa. Però en el moviment obrer, en la plasmació que van fer Kautsky, Bernstein i altres del marxisme a finals dels anys 90 del segle XIX, va quedar la visió l'economia determina el pensament. Bé, no pot haver economia sense gent que pensi com fer les coses, no? En fi, això ja d'entrada. Llavors, hi ha altres paràgrafs que els trobarem, i si surten la discussió d'aquesta introducció en els que discuteix. És més, ell tradueix directament de l'alemany, li preocupa tant això, el seu combat contra el manual de Bukharin, contra el congelament del marxisme per part de la socialdemocràcia, que es preocupa de traduir de l'alemany directament. Ell sabia bastants idiomes i fa una traducció de l'alemany. En quant a anem ja al bloc, no? O sigui, diguem-ne que el problema principal que es planteja és la relació entre el que els marxistes diem la superestructura, la ideologia, la cultura, el pensament, etc., i la infraestructura. D'entrada, és una metàfora, la de Marx. O sigui, és una metàfora treta de la construcció. Per tant, les metàfores també tenen la seva discussió. Ell dirà que la infraestructura i les superestructures formen un bloc històric i està trencant aquí, els que heu llegit el text haureu trobat la frase, està trencant amb el plantejament de l'economicisme. Diguem-ne que també jo hi trobo, amb això, en aquesta idea del bloc històric, un cert paral·lelisme al plantejament de Marx que fa també amb la contribució del 59, com amb els Grundrisses, de formació econòmic-social i que serà recollida, usada per Lenin, etc. Vull dir, la formació econòmica i social, els modes de producció no es donen purs a cap societat, o sigui, no hi ha una societat íntegrament feudal, una íntegrament capitalista, sinó que hi ha una interrelació entre diversos modes de producció, uns que desapareixen, els altres que van avançant, etc. I llavors hi ha, diguem-ne, una complexitat. Hi ha un paral·lelisme, però en Gramsci, i jo, almenys jo hi trobo, una major accent al paper de la superestructura. Llavors estarà tot el temps plantejant-se aquesta relació i intentant no tenir cap enemic que el pugui atacar també. Per tant, ell no sortirà mai de la idea de que la voluntat, que per ell és clau en l'acció política, en l'acció humana, si no hi ha voluntat no hi ha llibertat, no hi ha revolució, però al mateix temps que ja està condicionada o està emmarcada en el conjunt de relacions de producció. Aquest deia que sembla interessant haver començat per aquí, no és una pretensió, ha sortit així, no? Però està bé perquè en la interrelació, en el dossier ja us he posat al final del dossier us he posat la interrelació d'aquest concepte en el diccionari gramscià que tindreu i el que no tingui doncs se li pot enviar, doncs he posat alguns dels temes en els que hi ha interrelació amb el bloc històric. Hegemonia, ideologia, el rol de les intel·lectuals, el tema de la correlació de forces, el que és orgànic i la organicitat, el que és la crisi orgànica d'un determinat bloc històric, el que és la catarsi com a element de ruptura d'una formació social o d'un bloc històric a un altre, la concepció d'estat ampliat o integrat, aquí Gramsci supera, francament, molts marxistes s'han quedat en la definició
de Marx del manifest comunista que diu avui el poder públic ve a ser pura i simplement el Consell d'Administració que regeix els interessos col·lectius de la classe burgesa. 48. Marx, el 18 de Bromari, i hi ha diversos textos després, ampliarà molt més aquest concepte. Val? Per tant, l'estat per Gramsci és coerció i consens, l'estat està extès al conjunt de la societat i, per tant, ell li diu que té una concepció integral de l'estat. El tema de la societat política, la relació entre societat política i societat civil, això està també, diguem-ne, relacionat amb el concepte de... Veiem que el concepte de bloc històric és bastant central en el desenvolupament d'ell. Acabo amb dos petites qüestions. Usos indeguts i abusius del bloc històric, del concepte de bloc, perquè tots els conceptes la gent se'ls apropia i els usa com li sembla, no? El meu ús segurament a alguns els semblarà que és un ús indegut. En fi, als anys 70 alguns van voler usar el concepte de bloc històric als anys 70 del segle passat, per la gent que seguim. L'estratègia del compromís històric pot ser més bona, més dolenta, cada un li pot semblar el que sigui, però al meu modo de veure el concepte de bloc històric de Gramsci no li dona un recolzament amb això. O sigui, jo no entro ja com el Franco, no me meto en política, però en fi, no hi ha una correspondència. Recentment, en els anys que van seguir el 15M i en totes les discussions de l'esquerra a l'estat espanyol, es va començar a registrar un ús indegut del concepte, des del meu punt de vista, de bloc històric només com a aliança de classes o encara això com a simple front electoral. Llavors es feia un front unitari i se li deia això és el bloc històric. En fi, pitjor com a front electoral, no? O sigui, el bloc històric és algo que té a veure amb el conjunt de la formació de la societat, no? I tampoc alguns han vingut a dir que el concepte de bloc històric significa que Gramsci desprecia l'economia, les forces materials, la correlació de forces, etc., i només prima el factor cultural. Això, al meu modo de veure, no es desprèn del que llegirem ara. En fi, acabo amb l'origen. Vaig bé de temps perquè he dit 20 minuts, però gastaré menys. Acabo amb l'origen del concepte. Gramsci ens dirà, ho haureu trobat en alguns dels textos, que ell reprèn el concepte de bloc històric. Això ho fa amb altres conceptes. El concepte de revolució passiva el reprèn d'un que es deia Vincenzo Cuoco, que va escriure, en fi. O sigui, ell agafa el concepte, li crida l'atenció, li sembla que li pot servir per explicar el que ell vol explicar i el ressignifica, l'omple d'un altre contingut. A vegades sense tenir gaire a veure amb l'autor original, no? En aquest cas ell parla de que troba això a un llibre de George Sorel que es diu Reflexions sobre la violència, publicat el 1908. George Sorel va ser el teòric del sindicalisme revolucionari a França i a Itàlia. Era un tipus molt llegit i Gramsci el llegeix molt, amb molta atenció, a vegades el combat, però el llegeix perquè sap que Sorel influïa en molts militants obrers revolucionaris, no? I llavors, per tant, el llegeix, discuteix els seus conceptes. Però si mirem el concepte de bloc, segons Bucci Glucksmann, jo no he llegit el llibre de Sorel, però segons Bucci Glucksmann i sobretot en els textos que tenim, que hi surt més amb Croce, Benedetto Croce. Benedetto Croce era un filòsof hegelià, liberal políticament, va ser senador a l'època del feixisme, en fi,
Després va ser un gran representant de la Itàlia democràtica antifeixista, etc. No? Però com a autor era un autor amb una enorme influència sobre la gent. I en els anys 90 havia flirtejat amb el marxisme. Val? Llavors veurem que hi ha polèmica. De fet, Gramsci intenta... és creïble que Gramsci volia d'alguna manera escriure un anti-Croce. Recordeu el llibre d'Engels, l'anti-Düring? Doncs volia escriure una... I totes les notes dels diversos quaderns en els que a vegades recull coses de Croce positivament, però la idea, des del meu punt de vista, és que igual com va escriure una espècie d'anti-Buhari, que era una de les plasmacions de l'intent de convertir el marxisme en una sociologia i d'una de les expressions més cultes i més ben treballades de l'economicisme. I a on surten les primeres expressions que fan referència al bloc històric? A la paraula bloc, en Gramsci. Surten aquí, en aquest llibre, que és La qüestió meridional, però l'usarà no com un conjunt com el conjunt de la societat, sinó que parlarà del bloc agrari o del bloc intel·lectual. O sigui, està usant ja el concepte que ell ha llegit en Sorel, però encara no l'ha desenvolupat com el desenvolupa en els quaderns, en els textos que us hem proposat. D'altra banda, per tant, o sigui, en aquest cas, està parlant d'un llibre, és un llibre plenament leninista, l'aliança de la classe obrera amb els camperols, però hi ha els intel·lectuals entremig. Sí, encara anirà més lluny d'això, no? Però aquí està en nucli i, a més, quan posa el primer pla de desenvolupament dels quaderns, diu que vol reprendre d'una forma més sistemàtica aquest text. Per tant, a vegades per entendre els quaderns cal llegir això. Us salteu el totxo que hi ha davant que ha escrit per mi i aneu directament al text, que us serà més útil. I última cosa. I ara ja sí que m'estic passant dels 20 minuts, però va molt ràpid. En quin context està fent això? Gramsci. Està a la presó i està fent un treball purament d'erudit, intel·lectual, que vol matitzar no sé quina cosa del marxisme i tal. No, és un treball militant. I és un treball militant perquè Gramsci està molt preocupat per la línia que ha adoptat la Internacional Comunista en el 6è Congrés, que va tenir unes conseqüències terribles. La culpa del feixisme no va ser d'aquesta decisió, perquè hi ha alguns que també que es passen 3 pobles i donen la culpa a les víctimes i no... Però bueno, va tenir unes conseqüències terribles i que a Itàlia particularment també les va tenir, perquè segons la línia del 6è Congrés de la Internacional, la crisi econòmica del 29 donaria una crisi revolucionària, que no es va produir, es va produir tot el contrari, i pel cas d'Itàlia calia fer la revolució amb la consigna del socialisme. Llavors Gramsci no està d'acord amb això, considera que això empobreix molt, diguem-ne, les perspectives polítiques, i en seminaris que fan passejant per la presó, ell era el secretari general, estava a la presó, els presos, quan arriben presos significatius a Turi, al novembre-desembre del 1930, van passejant i li demanen que es parli de la situació política, de com veu aquestes coses. I llavors aquí comença una crisi important. Els militants són molt fidels a la línia política oficial i ell posa problemes, planteja coses com la perspectiva d'una assemblea constituent com a consigna que reprendria els anteriors intents d'unitat, posa el tema dels intel·lectuals
un partit molt obrerista que no entén que els intel·lectuals, entesos d'una forma diferent a lo que és clàssic, a lo que diem intel·lectuals. Això es parlarà en una altra sessió, es parlarem del tema dels intel·lectuals, que són claus per dissoldre el bloc contrari, no? En fi, el tema militar, o sigui, aquest tipus de coses. Què passava amb aquesta línia? Doncs passava que com que s'havia de fer la revolució, la direcció des de París i d'altres centres enviaven quadros a l'interior a fer accions suïcides que els portaven immediatament a la presó. I llavors Gramsci planteja que aquesta, o sigui, que el feixisme, en fi, s'haurà de vèncer ampliant, combatent i traient-li el feixisme a la seva base popular i aconseguint el màxim d'unitat. Assemblea Constituent. Ell planteja aquesta perspectiva.